que no saben com explicar-ho. Que n'hi ha que cuidar-los molt. I que quan anem a passejar-lo que no tindre la corretja que s'estira molt. Vale, va, dis-ho. Que no et porti la corretja tan llarga perquè es pot eixir a la carretera. Que no me'n recorde, què fas que diga? Que traten bé a l'os, que li donem de menjar. Que necessiten carinyo. No. Que no es peguem. Que què? I no tenim que portar la corretja llarga. Es pot anar a la calle, al carrer i pots xafar-li un cotxe. Vale, diré jo. Que el perrito no deixeu el cotxe i no deixeu la finestra oberta perquè es pot escapar i morir. Neus? Que tenim que anar a passejar-los, a repegar les caques. També donar-los de beure. De menjar. I de beure, jo ho he dit, però de beure també, Sí. Jo moltes, però no n'he nasco. Jo sí. Jo un dia, como estaba por ahí la caca, la había pisado. Qué asco. I el vas donar compte al final. Sí, y estaba caminando y ¡paf! La pisó. I el meu amic Jaume, mira, el que acaba de dir, aquest lugar que xafa moltes caques. Jo què sé. Es que me tapa los ojos. Y después me Y ahora sí se tapa los ojos. A ver, què és això? Entonces me han contat la caca ja en el meu peu. Diu que xafes te seques. Jo no tracte el meu gos perquè és una bèstia enorme. Pues jo no tinc gos. Jo tinc tortuga. No. A mí no me gusta caques, pero eso la repliega. No la chafe, pero eso la chafe. Bueno, l'any passat, en el primer trimestre. No me'n recordo. Y yo nazco. Ja. Anar per allí i després queden la caca per els xafes. Ya, y els altres lo pisen. Jo vull quedar-me hasta la nit així parlant.